Què tal? Nou vídeo en el canal. Avui aparquem la bicicleta perquè anem a fer un vídeo sobre senderisme. Estem a Ribes de Freser i anem a agafar el tren cremallera que ens portarà a la Vall de Núria i des d'ahí anem a fer l'ascensió al Puigmal. Doncs ja estem a la Vall de Núria i ara anem a veure una miqueta el paisatge, que ja per ací que és molt bonic, i de seguida buscar l'inici de la ruta. Doncs en Núria ja hem trobat l'inici del camí que puja cap al Puigmal, està molt ben indicat. Ací podeu veure que estem a 1.960 metres aproximadament sobre el nivell del mar i la pujada són 4,6 quilòmetres i salvarem un desnivell acumulat de 950 metres fins a arribar al Puigmal, que són 2.910 metres sobre el nivell del mar. Una pujada dureta, però que comença ací. Anem cap amunt. I tenim companyia en la pujada i només Isid ja han guanyat ràpidament altura i des d'ací es veu perfectament tota la Vall de Núria, amb la zona d'acampada ahí baix i també els remontes de l'estació d'esquí. Seguim cap amunt. I esta primera part de la pujada, que és prou xula perquè encara es va per dins d'un bosc i sobretot esta zona d'arrels i el fet d'anar entre arbres s'agraeix. I seguim cap amunt i prou gent fent la ruta, allà dalt, en aquella collada ja es veu un grup de gent i moltes persones tirant cap amunt. I la tora blava, esta planta que és molt xula, fa unes flors d'un color molt xulo, però que és mortal, que és super verinosa i no s'ha de tocar si la vegeu per les muntanyes del Pirineu. I portem ja pràcticament 1 quilòmetre des de camp ici de la Vall de Núria i des d'ací les vistes de tota la vall i de l'estació d'esquí, que per cert és molt xicoteta, són espectaculars. I venim d'allà baix i anem allà dalt de tot. O sigui que encara ens falta una miqueta de desnivell. 3 quilòmetres ens queden al cim. Doncs este riuet que veieu, que baixa des de Benamunt, arriba fins a este punt que es diu el Forat de l'Embut. I sabeu per què? Doncs perquè aquest torrent passa a ser aigua subterrània.
I una curiositat d'este torrent és que la pedra és tota blanca i això li dona un color a l'aigua blanc que pareix que siga llet de les vaques que tenim ahí d'enfront. I en un principi pensàvem que seria ahí dalt el cim, però sembla que no, que és allà dalt darrere de tot, perquè hem vist la senda que porta cap allí, o sigui que allí anem. I així es veu millor el que vos comentava de l'aigua i la pedra blanca, és super curiós, no ho havia vist mai en la vida. Que vaig. I seguim cap amunt, i com ja sabíem, el recorregut dificultat tècnica no en té, però sí que és cert que el desnivell és prou fort, encara que hi ha zones de descans, i el paisatge, conforme anem guanyant altura, cada vegada més un paisatge llunar, amb menys vegetació i més pedra. Ens queda aproximadament ja 1,5 quilòmetres, i allà dalt ja es veu molt clarament la part final de la senda que ens porta al cim. Hidratació super important en alta muntanya. I estem ara en la part més vertical del recorregut. Estem guanyant altura rapidíssimament, menys d'1 quilòmetre ja per al cim. I últimes rampes dures, Així moltíssima pendent. Baixant també serà xulo. Això sí, les vistes espectaculars. I dona la sensació que no acabem de pujar mai, Però sí, ja estem. Jo crec que faltarà mig quilòmetre més o menys. Bueno, i ara sí, últims metres, ja hem acabat el tram més dur i només queda aquesta rampeta final i ja el tenim ahí, el Puigmal, 2.910 metres. Avui, com que fa bon temps, una miqueta de vent, però tampoc massa, i moltíssima gent a dalt, xiquets i tot, gossos, molt bé. Bé, com podeu veure així darrere moltíssima gent, però les vistes d'ací són espectaculars, i això que el dia avui tampoc ha eixit massa clar perquè hi ha molta calima, però mireu. I com que hi ha diverses maneres d'accedir, no només des de Núria, allà veieu la senda que baixa fins a Fontalba, on es pot accedir amb cotxe. I així darrere vegeu la Creu del Puigmal, que a més té una campana i una espècie d'olla com a símbols, i en la qual tota la gent que està pujant, que avui hi ha molta gent, doncs es fa la típica foto. És una muntanya que a nivell tècnic no té ningun tipus de dificultat. Això sí, el desnivell és important, estem parlant de 4,5 quilòmetres, 910 metres de desnivell positiu, i sobretot l'última part sí que és una miqueta prou empinada.
així és que en dies bons com el que fa avui es puja molt bé, no fa massa calor i s'està molt bé, tampoc fa massa vent, encara que, com vegeu, portem la protecció de la jaqueta, que pugem molt suats i ara és fàcil agafar-se un refredat si no fem les coses bé, i mai se sap perquè estem en alta muntanya i baix pot fer calor, però si dalt pot fer molt de fred. Avui no és el cas, afortunadament, així és que anem a continuar veient les vistes del cim i després baixarem una altra vegada fins a Núria. I comencem ja la baixada. 4 quilòmetres i mig i ara molt més tranquils que la pujada. I última collada i ja baixada final i ja estem, no ens queda res, sprint final. Ja es veu Núria. Doncs nosaltres ja arribem al final de l'excursió i el cremallera que se'n va cap avall. Doncs ja hem acabat la ruta, en este cas la pujada al Puigmal a 2.913 metres sobre el nivell del mar. Una ruta molt popular en la que puja moltíssima gent, si heu vist les imatges en el vídeo dalt hi havia moltíssima gent. Això sí, no és una ruta, almenys des de Núria, per a tots els públics, perquè el camí té molta pendent, hem acumulat en aproximadament 4 quilòmetres i mig de pujada 923 metres de desnivell positiu i sobretot, més que la pujada, la baixada té certa dificultat, sobretot en els trams que hi ha molta pendent. Per tant, molta precaució si s'ha de vindre, informar-se bé. Nosaltres hem tingut sort perquè avui hi havia previsió de núvols i per aquesta vesprada hi ha previsió de tronades i per tant hem intentat fer-la el més prompte i el més ràpid possible per a evitar tindre qualsevol sorpresa desagradable. Recordeu que en la muntanya sempre consultar la previsió meteorològica abans de fer les rutes i sempre la màxima precaució. Si veiem que alguna cosa va malament o que pot anar malament, fer mitja volta i tornar a l'inici. Acabem així este vídeo, que ha sigut un vídeo diferent als que fem habitualment, però jo crec que també és prou interessant, sobretot per a aquella gent que té pensades fer algunes rutes. La Vall de Núria, lloc molt recomanable, l'ascensió al Puigmal, una ascensió relativament fàcil que exigeix estar en una bona condició física. I no és res, ja sabeu, com sempre, si vos agrada el vídeo, doneu-li el like i subscriu-vos al canal. Fins al proper vídeo!